El Ministeri de Transports desenvoluparà entre aquest cap de setmana i el febrer del 2023 diverses obres a la xarxa viària de Catalunya que tindran algunes afectacions en les línies que connecten les comarques gironines amb Barcelona. Les obres afectaran la línia R1 de Rodalies, que va des de Molins de Rei fins a Blanes, Tordera i Maçanet de la Selva, passant per la costa, que des d'aquest cap de setmana i fins al febrer de l'any vinent començarà i acabarà tots els seus recorreguts a l'Hospitalet de Llobregat, en lloc d'arribar fins a Molins. Els viatgers disposaran com a alternativa als trens de la línia R4 amb una freqüència de 15 minuts que redueix a 10 minuts durant les hores punta. Tot plegat és conseqüència dels treballs de trasllat de les vies d'ample convencional de la línia R11 Girona-Portbou a l'interior de la futura estació de la Sagrera, un cop posat en funcionament el túnel de 2 quilòmetres. Aquests treballs, juntament amb la nova estació de Sant Andreu Comtal, tenen un cost de 68 milions d'euros.